Moltíssimes, infinites gràcies per aquest fet extraordinari que de fet no hauria de semblar, coneixent la gent d'aquest país, no hi ha res extraordinari, no? Però realment el fet que faci 16 mesos que sortiu al carrer cada dia a cantar per la llibertat, a cantar per aquests presos polítics, per aquests exiliats, això diu tant de la gent del nostre país. Per tant, l'agraïment és immens, sabeu que teniu l'agraïment de tots els presos polítics, sabeu que els presos polítics estan bé, les preses polítiques estan també bé, estan amb molta força. Dimarts aniran al Tribunal Suprem a dir-li a Marchena que no han comès cap delicte i que què s'han pensat, i ells ho faran al Suprem i nosaltres ho farem des del carrer. Des dels carrers, com ho feu aquí a Igualada cada dia, doncs ara comencem un nou cicle de mobilitzacions. El dia 12, dimarts vinent, tornarem a sortir als carrers per protestar, per dir que volem els nostres drets, les nostres llibertats. Ho farem també el dia 16 de febrer a Barcelona, una gran manifestació. El dia 21 de febrer farem una aturada de país perquè en situacions excepcionals, també respostes excepcionals, no volem res del que està passant, seguim defensant els nostres drets, les nostres llibertats, seguim defensant que és legítim voler construir una república justa de tothom i per tothom, i també, si cal, ho anirem a explicar a Madrid, i el dia 16 de març anirem a Madrid, com sempre hem fet, amb la nostra bandera de la pau, però explicar també a aquells espanyols de bona fe, que segur que n'hi ha que ens volen escoltar, que això que està passant és inadmissible. Per tant, només novament agrair-vos la feina que feu, agrair-vos aquest gest tan magnífic que feu cada dia. Sabeu que a molts altres llocs del país també passa, també hi ha molta gent com vosaltres que es reuneix. Sabeu que els presos, les preses, la gent represaliada no se sent sola gràcies a que hi ha tantíssimes persones com vosaltres. Moltíssimes gràcies i res més, un aplaudiment immens per tots vosaltres.